A Montornès estan a punt d'acabar les activitats del programa Octubre Més de la Gent Gran, impulsat per l'Ajuntament. I ja en aquesta recta final d'aquest programa s'ha ofert una xerrada per orientar i oferir suport a persones cuidadores de gent gran. Bona nit, Pau Sepúlveda. Què s'ha explicat en aquesta sessió? Bona nit, Alba. Doncs durant aquesta sessió formativa, les cuidadores de gent gran, que en molts casos solen ser persones d'edat avançada, han rebut diferents consells de la mà de professionals del centre d'atenció primària. Durant aquesta sessió s'ha parlat de temes com l'ansietat o l'estrès, però també s'han tractat altres temes com la gestió de les emocions, entre d'altres. Així tot, també s'ha posat el focus en les solucions i no en els problemes, com potser moltes d'aquestes persones feien anteriorment. Una sessió formativa on s'ha posat l'accent en l'aprenentatge, però també en crear xarxa entre els diferents cuidadors. La Montse, amb familiars a càrrec seu, assegura que és complicat ser cuidadora. Per això considera que aquestes formacions adreçades a cuidadors de persones grans són importants i necessàries. La veo muy importante y tendrían que haber más, más y más seguida. Y no llegar a este punto que ya estás metido con la cuidadora y no sabes nada de cómo cuidar. Lo veo muy interesante. Durant la sessió, les cuidadores han rebut consells de professionals del centre d'atenció primària per ajudar-les a millorar la càrrega mental i gestionar millor les seves emocions. Por la noche, por ejemplo, o por el día, intentar relajar tu cuerpo poco a poco, un relajamiento despacio, un relajamiento de respiración, un relajamiento de evadirte un poco cuando la situación te puede. A petició de l'Associació de Pensionistes de Montornès, s'ha organitzat aquesta trobada que, a banda de donar suport a les persones cuidadores, té l'objectiu de generar una xarxa de cuidadors. Crec que és interessant, doncs, un cop al trimestre o dos cops l'any, poder anar fent alguna cosa destinat a les persones grans que cuiden a les persones grans, perquè és una realitat. I com hem vist, no, a la xerrada sortia que hi havia molta càrrega emocional, no? Una càrrega difícil de portar i de gestionar. En aquesta xerrada també s'ha abordat la gestió del temps. Quin és el nostre moment alt d'energia del dia? Per molt que estiguem al càrrec d'una persona, doncs és important destinar un espai per nosaltres que ens agradi, no? I que sigui un espai de recàrrega, el tema dels límits, el tema de la flexibilitat. Aquestes trobades entre cuidadores també són importants per compartir experiències i sentir-se acompanyades.